Ja entenc com has pogut progressar tan de pressa i aconseguir aquest poder tan ràpid. És la fúria, no? La fúria que vas experimentar al veure el patiment del teu fill et va fer més fort. M'equivoco? És una conclusió molt evident. Has transformat la teva ira en poder, no és així? No hi havia caigut perquè és un mètode absurd que només utilitza l'escòria com tu, estúpid guerrer de l'espai. És curiós. De moda que la fúria, Ira que dispenses en favor d'éssers que no respecten els universos. Ira que n'utilitzes contra els déus que permeten aquesta infàmia. I ara, per a compensar la meva incompetència a l'hora de perdre contra un estúpid i fastigós humà, Una dalla? Observa bé, tros d'escòria sellant. Al convertir la meva ira en poder he aconseguit una nova tècnica que acabarà del tot amb tu. Si la fúria és una font d'energia per a vosaltres els sellants, llavors, per a un déu com jo resulta definitiva per a ser l'ésser més poderós de l'existència. Prepara't per desaparèixer. La fúria del déu suprem caurà sobre tu. Infeliç!